El caqui és l'últim cultiu que exemplifica la pèrdua de fruits a punt de ser recolectats. Segons un estudi tècnic d'Ava Asaja, la incapacitat per a combatre eficaçment cotonets, mosques blanques i trips està provocant minvaments que en algunes parcel·les de la ribera aconsegueixen fins al 80% de la collita. Tant les pràctiques culturals com els tractaments fitosanitaris realitzats no han permès evitar que al voltant de 60.000 tones de caquis es queden podrint-se en el sol i, per tant, no arriben als consumidors. No sols el caqui està patint aquesta problemàtica. La taronja, les mandarines i les ametles que es troben en campanya estan seguint atacades per les plagues. Un dels cavalls de batalla de l'Organització de les Nacions Unides per a l'Alimentació i l'Agricultura radica a minimitzar el desaprofitament alimentari i, en conseqüència, la Comissió Europea està posant el focus en iniciatives encaminades a reduir el balafiament de menjar tant en la distribució com en restaurants i llars. No obstant això, l'Associació Valenciana d'Agricultors adverteix que el desaprofitament d'aquests aliments es produeix d'una manera alarmant ja a peu de camp, a causa de la falta de solucions fitosanitàries de les quals disposen els agricultors per a controlar les plagues i malalties que delmen les produccions mediterrànies. El president d'Ava Asaja, Cristóbal Aguadó, assevera que els informes de la FAO es queden molt curts a l'hora de valorar el desaprofitament alimentari en el seu conjunt, ja que no tenen en compte les pèrdues que es produeixen en la fase de producció. Resulta absolutament urgent que Brussel·les canviï el rumb de la seva política fitosanitària per a evitar les plagues i les malalties.